tarta. Bona tarda, ara sí. Benvinguts i benvingudes un altre cop a la plaça de la Font de Tarragona. Tarragonins i tarragonines, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que organitzen Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional i els comitès en defensa de la República de Tarragona. Ens tornem a trobar aquí, davant de l'Ajuntament de Tarragona, per recordar que avui fa just 5 mesos que són a la presó Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. I 4 mesos i mig que són tancats també a la presó Oriol Junqueras i Joaquim Forn. Avui a Tarragona recordem aquesta injustícia amb dos actes. El que ara comencem aquí, a la plaça de la Font, i que, com deia, organitza Òmnium, l'Assemblea i els CDRs, i a continuació ens desplaçarem fins al centre penitenciari de l'Avinguda República Argentina en el marc d'un acte setmanal que convoquen també els comitès en defensa de la República. No podem i no volem normalitzar la situació. No volem i no podem oblidar aquests 5 mesos a la presó de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez.